L'antiga fàbrica de Can Jaume Andreu, situada al cor del districte del 22 Arroba, serà una de les tres seus del nou Parc de les Humanitats i de les Ciències Socials de la Universitat de Barcelona, juntament amb Can Ricard i el ja existent Institut de Formació Contínua IL3. L'Ajuntament de Barcelona ha cedit aquests espais fabrils per tal de tirar endavant el projecte Minerva, que pretén reforçar la innovació i promoure la recerca de les ciències socials i les humanitats, tant a la UB com a l'exterior. D'una manera molt natural es va configurar el triangle del coneixement de la UB al 22 Arroba. Concretament, en aquest edifici de 3.000 metres quadrats es construirà des d'un plató multifuncional fins a oficines i sales polivalents. L'equipament estarà totalment operatiu al llarg del curs 2015-2016, tot i que ja s'hi ha traslladat al Centre de Digitalització de la UB. En el cas de les màquines manuals, digitalitzem llibres molt delicats pel seu estat de conservació i llibres del Departament de Reserva, que vindrien a ser manuscrits, incunables, llibres del segle XVI, XV, XVII, XVIII, etc. I en el cas de la màquina automàtica, serien publicacions relativament recents, d'uns 100 anys aproximadament. A partir del 2017 es començarà a construir la seu principal del parc. Serà Can Ricard, un espai de 7.000 metres quadrats ara abandonat, que passarà a ser clau per crear sinergies culturals i formatives amb el districte 22 Arroba i el barri del Poblenou.